taller de l'oli del peix porc, de com extreure'l. És un peix que no té carn, quasi, que tot és fetge. Té dos croms. I està la tripa al mig i els dos lòbuls. El posem simplement al bany maria. Els pescadors a vegades el que feien era penjar-lo simplement al sol i que anés degotant, perquè es desfà molt fàcilment. L'oli el fan servir, això ve d'una recerca que vam fer sobre els remeis tradicionals amb els pescadors. Llavors ells el guardaven, encara ara, el feien servir per problemes de pell, bàsicament, per curar cremades, molts, per qualsevol tipus de ferida, per punxades de peix aranya, per talls, per cribelles. Ara ja començarà a sortir. Als anys 50 del segle passat, la indústria farmacèutica va focalitzar la seva recerca, les seves prospeccions en el mar. I un pot pensar per què en el mar és molt més difícil d'accedir-hi quan encara quedaven tantes plantes a les selves tropicals per explorar. Això que semblava una mica agosonat, en realitat les raons no eren banals. Sabeu que el mar representa el 70% de la superfície del planeta i als anys 50 era totalment explorat des del punt de vista de l'obtenció de fàrmacs d'origen marí. Al mar hi ha milers d'espècies de plantes, algues verdes calcificades, hi ha també plantes de flors com la posidònia, però sobretot hi ha una sèrie de fils que no existeixen, fils animals que no existeixen al medi terrestre. Són els invertebrats que viuen fixats al fons del mar. Era molt previsible que els invertebrats bentònics sèssils tinguessin també mecanismes de defensa que fossin substàncies d'interès per a la indústria farmacèutica. Vinc d'un grup de química de la Universitat de Girona, i llavors nosaltres el que treballem som en pèptids. Els pèptids estan formats per aminoàcids, igual que les proteïnes, però els pèptids són més petits. Els pèptids arriben fins a una unió d'uns 50 aminoàcids. Llavors aquí veureu tots els diversos tipus d'aminoàcids que existeixen, els 20 aminoàcids naturals. Si em demaneu per què serveixen, doncs en tenim uns que el que fem és preparar pèptids que tinguin activitat a l'agricultura per tractar malalties de plantes, com poden ser, per exemple, el foc bacterià, que afecta pereres, pomeres. Llavors també hem preparat compostos anticancerosos, que són derivats d'un component del té verd, i la relació amb el mar que tenim nosaltres és que també hem preparat compostos que s'han aïllat d'una esponja marina, que té en aquest cas activitat antifúngica. Aquestes espècies són espècies amb les quals hem treballat perquè està demostrat que la gran majoria d'aquestes espècies tenen un potencial bioactiu. Per exemple, aquesta és una espècie que està a peix globo, la tetrodotoxina, la toxina que té s'està aplicant en tractaments contra el càncer com a analgèsic contra el dolor crònic. El que hem estudiat també és la conservació, és a dir, l'estat actual d'aquestes espècies, com estan. I hi ha espècies com per exemple la del corall, que se li està fent molt de mal a l'espècie perquè la gent té creences mitològiques des de fa molt de temps que el corall és un remei
totpoderós quan en veritat s'està venent com a homeopatia i està declarat que en realitat no té cap base científica.